universitat inclou la identitat religiosa, seria una democràcia mancada, una democràcia frustrada, si vols. I en aquest sentit, ens interessava molt mostrar, a través del relator de Nacions Unides, que és la màxima autoritat en llibertat religiosa, i d'experts internacionals en llibertat religiosa, quins són els desafiaments actuals a la llibertat religiosa, i quines són les amenaces i quines són les possibilitats, els camins per superar aquestes dificultats. I en aquest sentit, els desafiaments de la llibertat religiosa, el principal per ser avui en dia és no incitar a l'odi, és a dir, que la societat no inciti a l'odi de les diferents religions. I bé, intentem construir a través de la llibertat religiosa una societat més democràtica i cohesionada. Molt bé, pues que tingui molt d'èxit i moltes gràcies. Well, the situation, the global situation of religious freedom is something that unfortunately is not getting better in many parts of the world. So I think the issue needs to be on the minds of government officials as well as civil society in ways to urge governments that are responsible for violations of religious freedom to engage, to be accountable for their actions. And also it's important that the international community as a whole work together to improve the situation. And I think what we're seeing, for instance, in the Arab world is an area where there are opportunities right now. That's a part of the world where this situation is among the worst. So it's important that rule of law, human rights, religious freedom are addressed by governments of the world. Thank you very much. Sobre democràcia i llibertat religiosa, perquè és un dels temes més candents precisament que tenim actualment si volem que hi hagi una veritable interculturalitat. Moltes gràcies en nom del Centre UNESCO de Catalunya per la seva assistència en aquest darrer acte de la setmana UNESCOCAT, una setmana en la qual la nostra institució ha volgut obrir les seves portes. La progressiva aparició de plantejaments xenòfobs que obstaculitzen d'alguna manera la constitució de marcs que permetin aquest diàleg interreligiós. El que passa aquí a casa nostra, quan anem a votar, quan observem determinats moviments veïnals i socials, és una qüestió que hem d'entendre no només en clau local, sinó també en clau europea. I a la vegada hem de viure aquesta tensió de repte, d'assumpció, de possibilitats d'obtenir, de construir aquest diàleg amb el que serien els països del nord d'Àfrica. Uns països on també aquesta diversitat és present, on la llibertat religiosa també és un tema de debat important i on, en definitiva, cal des d'aquesta lectura del diàleg euromediterrani saber com podem encaixar aquest diàleg interreligiós. És de tot això que parlarem en aquesta jornada, i és de tot això el que els convidem a participar activament en els debats que hem preparat per aquesta jornada d'avui, que esperem, per descomptat, que siguin de la seva satisfacció i, sobretot, del seu profit. Moltíssimes gràcies. Gràcies.